I potser el que es fa més dur durant aquest recorregut és precisament aquest mal d'alçada, la por als allaus, a les cordes fixes aquestes. No, de fet, el tema que més et preocupa i t'ocupa és el mal d'alçada. El mal d'alçada és per la manca de pressió d'oxigen, el cos no està habituat, el nostre cos, almenys els que vivim arran de mar, i llavors habituar a funcionar amb aquest, amb 3.000, a 4.000, a 5.000, 6.000, etc., això vol dir que el cos ha de canviar. Llavors la sang ha de fabricar més glòbuls rojos perquè hi ha menys oxigen en sang. D'acord? Llavors, doncs, aquí el que ens trobem és que això et provoca mals de cap, per exemple, és molt comú tenir mals de caps, tots n'hem passat, i en alguns casos pot arribar doncs, a tenir situacions de marejos, vòmits, etc. Aquesta és una situació que afecta diferent a totes les persones. Afecta dintre de nosaltres quatre, de l'expedició, ens afectava a tots de manera diferent. Alguns ho portaven més bé, els altres ho portaven més malament. El tema és que el guia, en Xavi Arias, el que va fer en tot moment és anar fent un seguiment per saber com estava aclimatant el nostre cos. Llavors, cada dia ens feia una anàlisi que no és una anàlisi clínic, sinó ens feia una medició de l'oxigen en sang, la saturació d'oxigen en sang, a través d'un aparell que es posa al dit i tal. Llavors aquí podíem anar sapiguent en tot moment com estàvem aclimatant cada un de nosaltres. Suposo que això del mal d'alçada és una experiència desagradable, en el cas de que passi, però en el recorregut també hi haurà experiències divertides o Sí, i tant, i tant, i anècdotes. tant, i tant. Sobretot hi ha moltes anècdotes divertides al camp base, no? Que és un lloc en què bueno, tens unes petites comoditats, no? I llavors doncs, aquí és on tens un lloc de trobada amb els companys, estàs més relaxat i pots aprofitar doncs, per una mica fer bromes. Tenim molta d'estona per explicar anècdotes de nostres, coses de la nostra vida, bueno, moltes batalles. I llavors, doncs, amb els camps d'alçada, doncs, normalment tens situacions divertides doncs, en moments aquests de relaxació, en què no sé, a l'hora de que prepares una mica de halà i aquí doncs, sempre, o també hi ha algú altre que porta una mica de música i aprofites fins i tot per ballar per allà i bueno, per passar l'estona. Per tant, tenim moments durs i tensos, tenim moments així de relaxació més Sí. divertits, però el moment de satisfacció total suposo que arribes quan fas el cim. Sí, és En clar. aquell moment, què penses? Què et passa pel cap? Passa pel cap moltes coses, eh? La veritat és que jo, sobretot, el que em va passar a mi pel cap va ser la família, no? Que, és clar, tota aquesta expedició, els dies que estàs allà i tota la preparació que portàvem anterior, que hem estat un any i mig en preparació, tot això, vulguis o no vulguis, t'afecta a l'entorn familiar, no? I si estàs allà, en bona part és perquè la família ha entès el teu projecte, el teu somni, i per tant pensa sobretot en ells, no? I mires, i mires, i mires, i perquè penses que és el moment únic, no? Irrepetible, no? I jo me recordo que vaig fer unes inspiracions profundes perquè pensava que, hòsties, me'n recordaré, no? D'això, d'haver estat respirant a aquesta alçada, no? És un moment de molta emoció, és un moment de molta emoció, hi han moltes llàgrimes, també perquè és un moment que també et descarregues, arribes tocadet, jo tocadíssim, diríem, i saps que no has de pujar més a partir d'allò, però saps que el cim no s'ha acabat, perquè el cim s'acaba quan arribes al camp base. Has de baixar. Allà ve la celebració final. Allà ve la celebració. Però vull dir que el cim no s'acaba, no? El cim a dalt, sinó que s'acaba quan arribes a baix, perquè a la baixada ja portes moltes hores, nosaltres vam arribar molt tard al cim, i per tant la baixada, que ja estàs molt cansat, és un moment delicat que pots tenir. Hi ha gent que ha fet el cim i no ho ha explicat, i nosaltres volíem explicar-ho. I llavors, doncs, aquest és una cosa que has de tenir molt present. I després, ara que recordes tots aquests moments, et venen ganes de nous reptes, nous cims? La veritat és que home, sempre en tens algun o altre de repte. Jo personalment penso que no hi tornaré. Jo penso que fer un cim de 7.000 metres, ja no dic de més, fer un cim de 7.000 metres és molt dur,
Has de tenir una preparació física que la teníem i la tinc, doncs, important, però que t'has de treballar contínuament. Però quan estàs allà, tot i saber el que t'has de trobar, que ho saps perfectament, la realitat supera. I els moments de cansament són molt grans. És dur, és molt dur, jo diria. Pel que fa a mi, jo ja estic molt content. Faré altres cims. És possible que faci altres cims de 6.000 metres o que me'n vagi als Andes, no sé, d'aquí anys, no sé, d'acord? Però tornar a fer un cim de 100.000 metres ara mateix no m'ho plantejo. És evident que això només és recomanable per a algú que estigui mínimament preparat físicament per fer això, però quatre consells que puguis donar. Home, jo diria que, sobretot, si hi ha anar a fer un cim aquí, anar al Matagalls, anar a Montserrat, és una cosa que t'ha d'agradar. És a dir, el muntanyisme, com moltes altres coses, t'ha d'agradar, ho has de portar a dintre, has de saber, has d'agradar-te molt aquell sentiment que tens quan arribes a dalt un cim. Això. Per tant, primer, és evident, ho ha de fer algú que li agradi la muntanya. I aquest que li agrada la muntanya, jo penso, el meu consell seria que s'ha de preparar profundament, s'ha de preparar físicament i, en la mesura del possible, psicològicament. En el nostre cas, jo penso que el fet de tenir una relació d'amistat amb tots quatre i amb en Xavi, que va ser un més de nosaltres, és molt important, ha sigut molt important, perquè tots hem tingut un moment difícil, tots l'hem tingut, i en aquest moment difícil hem tingut algú que ens ha fet un copet, l'empenta o una patada, si convenia, no? I ens ha fet dir, apa, som-hi. Per tant, molta preparació, i tenir moltes ganes de fer-ho. Tenir moltes ganes de fer-ho. És un somni i tenir moltes ganes de fer-ho, jo diria. Doncs gràcies per aquests consells i si vols afegir alguna cosa més d'aquesta experiència del Nun. No, bueno, que m'ho he passat fantàsticament bé. Ens ho hem passat molt bé. I espero que animar a la gent que vegi aquesta entrevista i que vegi el reportatge, doncs, a fer coses d'aquest tipus. Doncs moltes gràcies, Albert, per acompanyar-nos avui. Nosaltres us deixem ara amb aquest reportatge que aviso que són unes imatges increïbles i que realment ve molt de gust veure aquest recorregut. Nosaltres tornem dilluns que ve amb una altra entrevista d'actualitat, com ja sabeu, després del calendari informatiu.